Avui us presentem tot un clàssic, fideus a la cassola. A diferència de les pastes italianes, la pasta es cou amb el sofregit i el suc de la carn. Comencem preparant un caldo de verdures. Hi afegirem pastanaga, patates, cebes, 2 dents d'all senceres, porro i api. Farem servir llorer fresc. Es diu que el llorer fresc és tòxic, però és una llegenda urbana. El llorer fresc, una vegada cuit, és deliciós. No és tan aromàtic com el sec, però és més fi. Rossejarem les verdures per donar més profunditat al brou. Hi afegirem una mica de sal i 2 litres d'aigua que aprofitarà el fons caramelitzat de les verdures. Hi afegim el llorer i ho deixem a foc lent com a mínim una hora. En una cassola començarem a rossejar les costelles de porc amb una mica de sal. Aquest és un pas important. La reacció Maillard és una font d'umami. Farem el mateix amb les salsitxes. Quan tot estigui daurat, ho reservarem. Piquem 4 cebes de Figueres amb brunoise. Si voleu evitar que us plorin els ulls, un truc és respirar per la boca i tenir bona ventilació. Farem el mateix amb un pebrot vermell i un de verd. Ho sofregim amb una mica de sal fins que comenci a caramelitzar i acabarem el sofregit amb tomàquet en conserva. Tornarem la carn a la cassola perquè s'integri amb el sofregit i l'acabarem amb una mica de vi ranci per donar-li aroma i acidesa. Afegirem els fideus i els rossejarem lleugerament. Filtrem el caldo i l'afegim als fideus. Estan llestos en uns 15 minuts. Mentre es couen els fideus, farem la picada. Una mica de sal al fons del morter perquè no saltin els ingredients, una dent d'all, avellanes, una peça de xocolata negra i ho treballarem una estona. Afegirem una mica de julivert i ho acabarem diluint tot amb el brou de verdures. La picada l'afegirem als últims 5 minuts, ja que ens interessa que es cogui lleugerament perquè aporti potència al plat. Ho acabarem guarnint amb una mica de julivert. I aquí el teniu, un clàssic de la cuina catalana, un plat infal·lible que agrada a tothom. Esperem que us llanceu a fer-lo i ens etiqueteu. Salut!